Hola, ¿cómo están? El presidente Rajoy, l'home que creu que per resoldre els problemes només cal deixar passar el temps, es va enfrontar ahir a l'evidència que a les eleccions municipals i autonòmiques d'aquí 4 diumenges el PP perderà poder a cabassos i tothom el farà culpable a ell. I per això ahir el passiu Rajoy va passar a l'acció amb una frase construïda al laboratori per mostrar moviment i sobretot voluntat. La frase és «Sí, sí, vull ser el candidat». No es perdin, per cert, aquesta imatge d'ahir en l'acte en què parlava el president espanyol. Hi havia una gentada, faltaven cadires i els fotògrafs van captar aquest moment en què no se sap si és metàfora que Rajoy ja pot anar venent resultats macroeconòmics que els fets li estan movent la cadira o és metàfora de la quantitat de gent, inclosa gent del seu partit, que li llançaria una cadira, aviam si se'n va. I quan li van preguntar per unes eleccions plebiscitàries catalanes al 27S, en Rajoy va dir que eleccions plebiscitàries són les que no se celebraran a Catalunya el 27 de setembre. Home, jo no estaria tan segur, sobretot perquè les seves capacitats d'endeví van quedar recentment en evidència, quan va dir que el 9-N no hi hauria cap consulta a Catalunya, bueno, i el que és millor, encara va afirmar, després que les urnes rebessin 2,3 milions de paperetes, que el 9-N no s'havia celebrat cap referèndum. A Rajoy, el que diguin els enviats especials a Barcelona pels diaris de mig món, li és igual, perquè el seu llibre de capçalera és el butlletí oficial de l'Estat, i si no surt el BOE, el problema no existeix. Doncs existeix. Ho va reconèixer ahir en un acte a Madrid el president del Círculo de Empresarios, Javier Vega de Seoane, amb una frase que indica que ha entès el que passa. La frase és «Me preocupa más lo de Cataluña que el auge de los populismos, porque ahí, o sigui aquí, hay gente sensata y bien informada que justifica y entiende el separatismo». Doncs sí, el sobiranisme està carregat de raons i d'arguments, com aquell que comentàvem ahir, pagant cada any 16.000 milions d'euros que no tornen, resulta que les diferències entre rics i pobres han augmentat més a Catalunya que a altres comunitats espanyoles amb nivells de renda inferior. I com aquesta raó, les que vulguin. En efecte, el president del Círculo d'Empresarios ho ha clavat. El moviment sobiranista és, a part de pacífic i democràtic, un estat de consciència, un camí sense marxa enrere que han fet persones assenyades i ben informades, que quan plantegen el debat només senten que els contesten que no és legal o que quedaran vagant per l'espai o que el sobiranisme va de la mà del jihadisme. O senten coses com les que ha dit Rita Barberà, l'alcaldessa de València, que quan encara no s'ha refet del ridícul del caloret, torna a dir allò tan separador i tan excloent que Ciutadans vol governar València des de Barcelona. Com si sent governada des de Madrid li hagués anat tan bé. I sobretot com si sent mal governada des de València mateix pel PP, les coses li haguessin anat millor. Quant autoodi i, el que és pitjor, quanta xenofòbia. Que tinguem un bon dia. La Caixa i Factor Energia han patrocinat l'Ara Bassas.